retallades. Per una sanitat pública i de qualitat. Mataró, en Marès, Mataró, en Marès, Mataró, en Marès. La comarca unida, la màquina vencida. Perquè un tema com aquest s'ho val perquè aquí fóssim 10 vegades més dels que som. Però no ens alarmem, perquè les coses són com una taca d'oli. Comencem amb una taca petita, però la farem escampar perquè tota la comarca sigui conscient que les retallades en sanitat ens poden posar molt en perill. Per tant, en sanitat no s'hi juga, perquè jugar amb la sanitat pot matar. Visca la sanitat pública i de qualitat. Sanitat pública i de qualitat. Diguem-ho ben fort. Sanitat pública i de qualitat. Sanitat pública i de qualitat. Però nosaltres som personal i no ens fan cas. I per tant, els pares i mares de pediatria, que a vegades s'heu d'esperar i tal, mirem, a temps és millor que sabem, però a vegades anem fins al coll. Aleshores, mireu, tenia tal hora, ara entro. Sisplau, tot això. I si no sabeu reclamar per escrit, aquí estem els de la coordinadora per ajudar-vos a redactar la queixa o la reclamació. Per moment que vulgui dir alguna cosa significativa. Els professionals que actualment estem ara, cobrim 5 pobles, coneixem a la gent, tenim les històries clíniques a l'abast, coneixem a molts usuaris, tants anys de fer guarda.